COVID. Ay, sí, que anirem a la barra i no hi ha res. Aquesta és la que havia llegit també de la Pantera Rosa. Sí, la ciutat s'ho va córrer. Aquesta li dona l'aigua. Ja pot fer això, no? Està bé, però sí. És a la manera, eh? Sí, però es nota que té un rodatge. Le nouveau recueilli sort pour la Romagna. Laura Chioca. Thank you.